Júlia, què has demanat aquest any per Reis? He demanat el cosí secret de la Hannah Montana, la pel·li de la Hannah Montana i la disfressa i la peluca de la Hannah Montana i per la meva germana el que sigui. Joguines, els regals que volem i... I en aquesta llarga, llarga llista, alguna cosa pels pares, pel teu germà, alguna cosa? Sí. Què hem demanat pels pares, per exemple? Una tele petita, per Sant Pasquatllà una. Tenim una tovallola. Sí, què els hi demanem? Anar un cavall. I quan... Quanta estona fa que estàs aquí esperant? 2 hores. 2 hores esperant, eh? És la privilegiada de poder triar el rei mag que li vols donar. Ja tens clar qui li vols donar? Sí, el Melcior. Per què? Perquè és el que m'agrada més i sempre m'ha portat més regals. Veiem que el Melcior és més generós. Un consell pels nens, eh? Aviam, em ensenyes aquesta carta. Què has demanat dins de la carta? De tot. Què, per exemple, algunes coses que has demanat així, algunes joguines? El Baxter, un gos... La DS i unes quantes coses de la meva classe. Cap baralla entre vosaltres? Home, alguna sí. Alguna sí, per què? Perquè, bueno... Què hem fet? Què ens hem portat malament? Què hem fet? He fet bromes a la meva germana i no he fet cas. I per curar-ho, li has demanat un regal per la teva germana, la llista? Què li has demanat per la teva germana? El que ella volia. Què és? Consultem a la llista. Llibres, un típex i unes quantes més coses. I heu preparat a casa alguna cosa? Sí, li hem fet ja... Quan vinguin, li hem ficat una mica de menjar. Perfecte. Escolta'm una cosa. En tots aquests anys que portes havent reis, regals dels Reis, has vist alguna vegada els Reis a casa teva? No. És perquè te'n vas a dormir d'hora? No.